Bueno, a mi m'agradaria fer una mica un missatge... A mi m'agradaria parlar una mica, il·lusionar-vos una miqueta, perquè jo ho estic realment. Com? Més il·lusionar-los més? Més. Després de 13 anys veig unes coses que no han canviat gens, és més, jo crec que realment estem a l'inici d'un gran projecte, no? Vull dir, jo crec que encara realment no som conscients del que tenim, del que estem començant, i m'agradaria que entre tots aconseguíssim l'energia per portar-ho a cap, no? I penso que sobretot, i m'agrada que estiguem al Prat, perquè són el motor, i els joves del primer equip, i algun ballet que estem encara per aquí, doncs em fa moltíssima il·lusió que això estigui creixent i que jo pugui formar part d'aquest projecte en aquest punt. De veritat, m'agradaria que aquest agost tornéssim a arrencar amb tota aquesta energia i penso que vindran grans coses, a poc, tampoc ens hem de posar nerviosos, però realment, crec que estem en un moment idíl·lic per a aquest club. Moltes gràcies i ens veiem a l'agost.